dia de balla, voltat de comtes i ducs, en ofenosa colcada. De l'alta sella en l'arçó, sobre arabesca gualdrapa, seu en Jaume, nostre rei. No du més corona encara que la de son cabell d'or que algun àngel li ha deixada. S'amuralla. El vencedor de Moret, Montrodon, lo demanava. Montfort no li vol donar, per gendre diu que se'l guarda. Si serà son gendre o no, Montrodon ho diu al papa. La resposta que li fa al vell Montfort no li agrada. Que torni el rei Aragó i els Pirineus la seva àliga. Catalunya aixeca el front, doble sol avui t'aguaita. Lo sol que et surt a Orient i el que tix a tramuntana. Lo que et surt al Pirineu te vol donar una ullada, més ell, infant de 6 anys, no vol ésser vist encara. Ja el veuran a Lleida prou davant la cort catalana. Abans d'arribar a Berga, s'enfilen per la muntanya, per entre Estela i Caral, de Campllong envers la plana. Quan són al mig de Campllong, la nit fosca és arribada. Lo Campllong té com un bres, 2 serres per barana, per coberta un bosc de pins verds tot l'any com l'esmaragda. Corona immensa de tots és una hermosa pinassa. Pinatells semblen los pins entorn de llur sobirana, geganta dels Pirineus que per sang té rius de saba.